Durant un quart d'hora va alliçonar-nos sobre el conflicte al Pròxim Orient, qualificant de genocidi la incursió legítima del poble d'Israel a Gaza, incursió que sempre ha tingut per objectiu recuperar els hostatges segrestats pel terrorisme islàmic. Vostè sap què és un genocidi, senyor Illa? Tan llegit i viatjat, m'estora que no ho sàpiga. És l'extermini deliberat d'un grup ètnic. Ho sap que el 20% de la població d'Israel és àrab? Si Israel hagués volgut practicar un genocidi, no hagués començat per casa? No hi ha hagut cap extermini deliberat de grups ètnics ni religiosos. I per més que banalitzin aquest terme, per més que intentin assenyalar i deshumanitzar el poble d'Israel, sabem qui és el responsable de l'atemptat del 7 d'octubre i sabem bé també qui ha fet servir indiscriminadament població civil com a carn de canó. Però, esclar, la realitat contradiu la narrativa que vostè necessita per justificar-se. Ara se'ns ha encaparrat a acollir palestins a Catalunya i a garantir-los, segons va dir ahir, educació, sanitat, manutenció i allotjament. Ho sap que a Catalunya hi ha desenes i desenes de sense llar? Qui els garantirà manutenció i allotjament a tots ells? El govern palestí? No se'n donen vergonya? Qui és vostè? El president de Catalunya o el secretari d'Open Arms?